Senyors del PP, senyora i senyor del PP, he de reconèixer que aquest cop s'han superat. Han superat amb escreix el grau de cinisme d'algunes de les seues mocions presentades al llarg d'aquest mandat. El Partit Popular és el responsable de la suspensió per part del Tribunal Constitucional de la llei de mesures urgents per afrontar l'emergència en l'àmbit de la vivenda i la pobresa energètica. El Tribunal Constitucional suspèn precisament els articles que fan referència a la vivenda. Aquesta llei va sorgir d'una ILP. Saben el que és això? Doncs és una iniciativa legislativa popular. Clar, no us deu sonar gaire, perquè vostès això de popular només ho porten al nom. Una llei que garantia una segona oportunitat a les famílies, aturar els desnonaments i garantir el reallotjament. Una llei que obligava els bancs i grans tenedors a assumir la seva part de responsabilitat social respecte de les repercussions socials de les seves polítiques envers els crèdits hipotecaris. Per exemple, obligació dels bancs, això ho deia la llei, obligació dels bancs a oferir un lloguer a les famílies abans de ser desnonades, així com la cessió temporal obligatòria a les administracions que ho requereixin per a l'ús d'habitatges buits d'entitats financeres. Obligatorietat de mediació entre bancs i famílies per cancel·lar el deute hipotecari tant per qui pugui estar a punt de perdre la seva casa com per qui arrossegui des de fa un temps un deute, etcètera, etcètera, etcètera. En sèrio? Molt probablement, i una cosa abans, suposo que aquest és el darrer favor que fa el Partit Popular als bancs. Molt probablement, si haguéssim pogut desenvolupar la llei, no hagués calgut aquesta moció i no caldria ni pel barri de la Mariola ni per cap altre. Però és clar, un dels esports favorits del Partit Popular és presentar les lleis que sorgeixen del Parlament de Catalunya al Tribunal Constitucional. Doncs mirin, no s'hi val a fer trampes i no s'hi val a perpetuar aquesta política de pedaços als que en té acostumats aquest govern municipal. Per dignitat, nosaltres votarem que no.